Mina, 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 ¿dónde estás, Mina? Mina. Mina. ¿Y será algo chulo que te quito todo? Amics i amigues, xiquets i xiquetes, ha arribat el moment que tots estan allà asseguts. Sí. Amb tots vosaltres, el comte més guapo. Soltem el cop, lliberem matriculació. Soltem el cop. Colombo narratore. Mira quines venes més sucoses que tens, Marco. Estaré m'agrada. Sí. No sap per què li espera. Ha fet vostè molt bona elecció. Sí. Però així de sensible i sant, Sí. un poquet insípid, no? Em fastiga per insípid. Però molt gustós. Sí, però molt gustós. ¿No voldrà un poquet d'oli per amanir-nos? Tu no margarina? Sí, però ara que s'ha soltat la melena i s'ha ficat la xaqueteta, no reconeix el seu cosí? Tu cosí. Se pareix més a un de Jackson 5. Sí. Per part doble tercer. Per part de tercer. Sí. Casat amb una besada. Que una besària. Sí. Filla d'un revesment. Que no li interès. És que jo perquè tu no és home. No és olorosa.